La Casa de Cultura de la Sénia s'ha omplert de música i cultura amb la celebració de la 16a edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Vila de la Sénia. Aquest any, amb la participació de 3 agrupacions d'arreu dels Països Catalans, la Banda de Dones de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, la Banda de Dones de Catalunya i la Banda Simfònica de Reus. Una edició destacada per la promoció del talent femení en el món de la música, així com per mantenir viva la tradició de les bandes a les Terres de l'Ebre. Així ho destacava Victòria Almuni, alcaldessa de la Sénia. I estem molt contents en el tema de les bandes de dones perquè des de l'Ajuntament donem molta importància als drets de la ciutadania i per tant a la igualtat de gènere. I el fet de simbolitzar o de representar a través d'este concert que les dones formen part de l'expressió musical, de l'expressió artística i que comparteixen espais des de fa tants d'anys, trobem que això és molt important perquè és la millor manera d'anar avançant en el dia a dia, en la quotidianeïtat. Aquest esdeveniment se celebra des del 2007 i reforça el vincle entre les Terres de l'Ebre amb la tradició de les bandes musicals. Albert Salvador, delegat de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, ha felicitat l'organització per la feina feta. Porten fent des de l'any 2007, per tant vull felicitar tant l'agrupació musical senienca com el mateix Ajuntament de la Sénia per aquesta aposta no només a la música i a la cultura, sinó també a la cultura de Cruïlla, no? Territoris com el nostre, on la música de banda està tan arrelada i forma part de la nostra essència i d'aquesta cultura tan particular que tenim a les Terres de l'Ebre. Per tant, felicitar-los. Una celebració que continua reafirmant el paper de les bandes musicals a les Terres de l'Ebre.